avui, per sortir de la rutina de sempre de les magdalenes típiques, barrejarem dos clàssics, el croissant i la magdalena, fent cràfins de crema i préssec. Bé, començarem a tallar el préssec. Just per aquí, veieu? Així traiem un pinyolet. Escolta, ho tens obert, això, eh? A veure si t'entrarà algú. Ah, m'ho he deixat obert? Sí. Has tancat? No, perquè com que ja tens obert, potser vols que passi la fresqueta, no ho sé. Bueno, tampoc entrarà ningú, no? Però ningú ve a casa del cuiner. Què, m'ho tornes? Sí, et porto el Turmix. I ben net. Home, clar. No m'ho esperava, perquè vosaltres no el coneixeu, però viu aquí amb els meus estudiants, allò, veïns. El que no entenc és què heu fet d'això allà, en aquell pis. Que l'heu connectat al router o...? Ho dius per ells, no? Sí. No, és que l'has fet servir jo. Ah, l'has fet servir tu? Sí. Que t'agrada cuinar? Sí, jo estic estudiant cuina. Què dius? Jo em pensava que feies això també dels ordinadors i... No. Jo ara vaig a cuinar, si et ve de gust. Quedar-te una estona, vaig a fer uns cràfins d'aquests. Ah, sí? Sí, vaig a per Instagram, em va fer com gràcia. I com que m'ho van actualitzar tot, doncs... Sí, ara es porta molt, no, això, dels cràfins, crònuts... I mira, els crònuts, però clar, hauríem de fregir i avui no em ve de gust fregir. Doncs no fregíssim. No. Què et sembla? Brunoise? Brunoise, doncs vale. Vinga. Vinga. I així estàs estudiant cuina? Jo sí. Sí, estic estudiant cuina ara. D'on em vas dir que eres, amb aquest parlar? Jo soc de l'Ametlla de Mar. Ah, molt bé. Sí. Bona cuina, allà. Cuina marinera. I bona tonyina, també. També. I què és el que t'agrada més? Bueno, m'agrada una mica tot, però la part de la pastisseria, el tema postres, això m'apassiona. Què dius? Sí. Si has vingut el dia... adequat, sí? Sí, home, jo sento unes oloretes quan estic dalt, que a vegades en ells en la pizza està que fiquen al microones, saps que a vegades fan pizza està de microones, no? Sí, un dia em van convidar a sopar. No? I t'ho han contat quan baixen al kebab? Van al kebab? Van al kebab, sí. No cal que ho facis tan maco, ho fas molt maco, això. No, pot ser més orgànic, no un pam, saps? No ho sé, a mi m'agrada fer les coses així, ben d'allò. A veure si seràs una miqueta com ells, tu també, que és tota la... No, però no, és igual, tot plegat ho fem a casa, una cosa del restaurant, però... Sí, bueno, també tens raó, Perquè tu tampoc estàs cuinant davantal, veig. No sé, la m'agrada no es veu el vestit. Clar, no estàs tan cuqui. Em sentem aquests més macos teus i aquests més així, amb més testosterona, diguéssim. I et despleguem la pasta de full. Ah, que la tens feta, molt bé. Sí, bueno, és allò fàcil, Avui és facilón, facilón. Així. I pots tallar, si vols. Ok. Aquest i aquest. Així vols, tot rectet? Sí. I ara escampem per aquí dins i comencem amb aquesta part més ampla, intentant que et quedi ben recte de baix. I que et vagi entrant d'aquí. Molt bé. Així. Dono els motllos que tinc per aquí i els vas posant en el motllo, també. Vale. Farem així com unes magdalenetes, no? Ah, això no és res més que una pasta de full enrotllada i després li dones aquesta forma de magdalena, però batrem un ou per pintar-ho i el que ens sobra ho posarem després al final, que farem una mena de crema. Com si fos una crema catalana, però una mica diferent, ja veuràs. Així? Comença pel gran, millor. Per aquí? Sí, per la part gran. Així se t'embolica sempre una recta i l'altra, encara que es torci, se'n farà. Aquest, i ara el que ens sobra, hem de fer exactament el mateix. I pinto'm una mica d'ou. Coi, només n'havies de fer un i guardar l'altre, veig que tu no... No m'he enterat, no? No, vull dir que tanta... que ens menjarem més, veig. Si hi ha molta gent, dic, doncs... Bueno, doncs mengem més. Així ens quedarà sense, no? Fes, dona, fes. Ara ja... Vinga, això ja està pintat. Agafem el sucre a panela, tu mateixa les polses, perquè així ens agafi més color i s'acabi de segellar així una mica bé. Vale. Sí? I vaig a fer la crema. Muy bien. I què té d'especial, el sucre panela?
Mira, no està tan tractat, diguéssim, i a més em deixa un color més fosquet. Pots posar-ne més, inclús. Fico més? Sí, i té un gust una mica així de regalèssia. Ah! Que el blanc, doncs, no té... Sí, ja la fa la Loreta, eh? Sí, no té tant gust. Mira, si ho vols posar aquí a la safata i al forn, el que sí que hem de fer és tenir una cocció molt, molt suau. Mira, si ho vols posar allà, al forn... Vale. I vaig bullint la llet, infusionant tot això. I mira, hauràs d'agafar 8 rovells. El que sí que et demanaré és que en guardis les clares, perquè jo em faig truites avorrides. Ah, però el tema de... Sí, les clares i els rovells, doncs tu mateix, els deixes aquí i els blanquejarem amb aquest sucre que tens aquí ja també pesat. I jo m'agafo un canonet d'aquests i el poso aquí. Ah, sí? Fiques una mica de nata, també? Sí, però una mica. Si tinguéssim llet fresca, podríem fer-ho també amb llet fresca. Però és que farem una crema catalana tradicional, diguéssim, sense midó. Ai, no li fiques? Com? I per què això? Mira, una vegada barrancat el bull, ho trec i ho deixo fora del foc 10 minuts. Doncs perquè amb els rovells sols ja ens quallarà. Vinga. Tot sencer. Molt bé, això, eh? Molt, molt bé, això. Escolta'm, pots anar venint, em sembla, eh? De tant en tant. Home, doncs jo encantada, vist que ho tens tot endreçadet. I a més, t'he de confessar una cosa. Sé que em robeu el wifi. I llavors, clar, també m'ho podria cobrar. És que ja t'ho he dit, que la vida per aquí és molt cara. Ja, bueno, sí, però... Però no costa res compartir, no? No, gens. No costa gens compartir. Per això podem compartir, no? Pots venir de tant en tant, cuines, jo no cal que hi sigui, i els atents a ells, diguéssim, i jo puc fer cosetes que tinc... Saps què passa? Que tinc aquí una cosa aquí, i he d'anar de vegades a que em facin massatges. I si van això del gimnàs, eh? Perquè a vegades... No sé, si et ve de gust, dona. Però em faràs treballar molt, perquè jo sóc estudiant. No, una mica, lo just. Bueno, lo justet pot ser així, no? Fer unes postres, no? A tu t'agrada. Vinga, va, sí, sí. Poso això aquí, i ara es tracta que remenis. És que l'ou, quan passa de 80 i pocs graus, se... Es qualla. Es qualla, no? Se tenia una truiteta aquí, no? I aquí has d'anar escalfant, traient... Anar veient la textura i, sobretot, el que sí que veuràs és que se te'n va tota aquesta bromera, aquesta escuma. Quan se te'n va aquesta bromera és quan ja se t'està lligant. Veus? Això voldrà dir que la passarem amb una mànega pastissera, hem d'esperar que es refredi. Perfecte. Has vist també que hi hem posat molt poca quantitat de sucre? Sí. No sóc de les coses molt dolces. A tu els dolços t'agraden molt dolços o...? No, perquè perdem el sabor, no?, una mica, el que estem... Vinga. Mira, això que m'estic cremant, però ho vull ensenyar. L'acabo de rebossar. Mira com queda, eh? Queda en forma de magdalena, però és un croissant. Per tant, és un gradet, eh? Sí, per tant, és un gràfic. Vinga, doncs això ja ho tinc. Aquí hi ha un plat, tu mateixa, per aquí. Sí. Que veuràs així. Ah, això. Ai, que maco. Què et sembla? Que xula. Mira, posarem tots. Sí, va. I això tu mateixa, agafa la mànega, si la vols tallar, i ho posarem per sobre. Fem com si féssim uns cupcakes d'aquests. Saps això que fan els americans? Sí. Tu ets de fer aquest tipus de postres? Bueno, he fet una mica... Intento fer una mica de tot, no? M'agraden els postres tradicionals, però també m'agrada innovar, no? Una mica barrejar les dues coses. Aquí ho tenim. Què et sembla? Fa bona pinta, no? Té de gust, això. N'obrim un per dins? Vinga, va. Veiem com està, això. Si ens ha quedat bé de dins. Has tastat aquesta crema? No encara, no m'has deixat. Mira. Té. Merci. Tastem? Sí.
Vinga, doncs. T'agrada? Està bo, eh? Brutal. Brutal, eh?